Amb aquest Vinyerets 2018, la família Torres fa un retorn als seus orígens, el 1870, al Penedès d'abans de la filoxera, dominat pel raïm negre. I l'elabora també amb la mateixa filosofia que aleshores, sense les llargues criances en bota que s'han imposat en les últimes dècades per als vins negres de qualitat. I torna amb les varietats que hi havia plantades aleshores, que lògicament són les més ben adaptades. 50% garnatge, 40% d'ull de llebre i 10% de sumoll. I el resultat és un vi directe i plaent, de notes sobretot afruitades procedents del raïm i notes especiades molt subtils, les justes per donar-li un punt de complexitat i elegància. A la boca la sensació és fresca i cruixent i té un pas llaminer i poc agressiu i té una relació qualitat-preu extraordinària. Salut i bon vi!